Hola, benvinguts a un nou capítol de Cuina de Batalla, el programa improvisat de cuina catalana. Som 29 de maig del 2011 i va guanyar la Copa d'Europa a Barcelona i vam celebrar la festa de l'aniversari d'un gran amic, en Jaume Buch, i vam fer una costella amb 40 i pico persones i el que passa en aquests casos és que sempre sobra una miqueta de carn a la brasa. Les restes d'ahir que aprofitarem són una sèrie de botifarres que van ser fetes a la brasa i el que intentarem fer és fer un poti-poti d'algunes de les cosetes que ens han sobrat. Ara per ara hem sofregit un parell de cebes i posarem a sofregir també un pebrot, dues aubergínies i ho barrejarem tot amb arròs. Ara us ensenyaré tot seguit com es fa el procés d'aquest poti-poti reciclat. Bé, acabo de tirar el pebrot, he posat el pebrot sencer, aquests que són vermells, aquí hi ha la ceba feta. Molt bé, ara ja portem uns 10 minuts de cocció i ja mentrestant he anat tallant l'aubergínia més o menys a daus i ara ho afegiré amb una miqueta de vi del priorat per acabar de lligar el poti-poti. I aquí un primer toc de sal. Bé, ja portem aquí ben mitjoreta i ara el que faré serà la ceba que havia fet abans, com que no sabia exactament què és el que podíem fer, doncs l'he fet a part. Però bueno, ara com que ja ens hem decidit, ja he posat el vi, la miqueta de vi de priorat, un ratolí, bàsicament perquè una miqueta més de gust. Priorat, podria ser qualsevol altre, no? Perquè està menjarat tot per comprar del priorat. Aquí ja he trinxat una gran part de les botifarres i ara ja el que faré serà barrejar-ho tot junt. El sofregit l'he explicat abans. Abans havia posat la ceba i ja està. I ara ja ho poso tot junt i ja m'hi va. I aquí hi ha el poti-poti. Bullirem una miqueta d'arròs a part. Jo crec que hi haurà molta teca, però som 4 adults i 4 nens. Vull dir que, bueno, potser sempre hi ha sorpresa i s'afegeix igual, però en principi, doncs això serà tot. Ja us ensenyaré ara quan estigui acabat. Vinga. Bueno, total, som 4 adults i 4 nens i farem amb l'aigua bullint, 3 gots d'aquests plens i a va. Molt bé. 1, 2, 3. Vinga. Una bullideta, una coladeta i barrejat amb el popurri, el poti-poti. Vinga. Bueno, total, som 4 adults i 4 nens i farem amb l'aigua bullint, 3 gots d'aquests plens i a va. Molt bé. 1, 2, 3. Vinga. Una bullideta, una coladeta. Ja ho he fet. Ja! Aquest és el poti-poti reciclat. Acabat. Poses aigua. Bueno, es deixa menjar, Evidentment no és racional, però es deixa menjar.